Berga ha iniciat un procés de votació per triar les propostes per realitzar dins dels pressupostos participatius. Durant el període de presentació, 56 projectes van ser proposats per veïnes i veïns de la ciutat, dels quals només 44 han estat validats. La majoria de les propostes fan referència a millores urbanes, parcs i jardins i eliminació de barreres arquitectòniques, però també hi ha per millores d'equipaments municipals, suport a les entitats, seguretat, mobilitat i fonts d'energia renovables. Les propostes que rebin més vots seran les que es podran executar amb el pressupost de 30.000 euros. Des d'aquest dilluns 2 de desembre fins al dia 15, l'Ajuntament habilitarà diferents espais de votació temporals per tota la ciutat, a més de les oficines d'atenció a la ciutadania de la plaça de Sant Pere, punt permanent de votació. En concret, es podrà votar el dia 6 de desembre a la Fira del Joc i del Nadal, dijous 12 de desembre a la tarda a l'Hotel d'Entitats, divendres 13 al matí a l'Escola de la Vall d'An i a la tarda a la Zona Esportiva Toni Sabata, el dia 14 al matí al Mercat Setmanal del Vall i a la Residència Sant Bernabé a la tarda, finalment el mateix dia 15 al matí al Teatre de Cal Rosal. Per votar caldrà identificar-se amb el DNI, el NIF, el NIE, el carnet de conduir o el passaport, ser major de 16 anys i estar empadronat a Berga. El resultat de les votacions es donarà a conèixer el dia 17 de desembre a 8:15 del vespre a l'Ajuntament. L'objectiu és executar els projectes sortits d'aquest procés durant l'any 2020.